yo acá en Tamasul diría que no només para el Tesla, pero fundamentalmente para el Tesla, que es el transporte aquí, podríamos pensar que hay tres direcciones, tres tendencias, tres evoluciones. Altres dirían tres problemas grossos que apagarían todo eso. Pero tres tendencias, una le podríamos decir al nom de... Perquè hi ha una tendència que no podem defugir, que és a la globalització. Cada vegada estem en un món més global, més interdependent, que afecta d'una manera o d'una altra, afecta a que cada vegada hi ha més polítiques comunes, com la de la Unió Europea, hi ha polítiques de mercats que ja són a nivell internacional. Després hi ha també una tendència a aquesta globalització, a que hi hagi reglaments que ja se'n van cada vegada més a un nivell més ampli, més global. O sigui que cada vegada estem, podríem dir alguns, perdent control, perdent força, etc. I sobretot, i el fonamental, que ha sortit aquí i sortirà cada vegada més, hi ha una globalització dels mercats. Cada vegada els mercats són més globals i cada vegada tenim que anar ajustant-se en això, en aquests canvis. Una gran tendència, una gran direcció a la globalització en què es troba el sector pesquer i concretament el sector. Per una altra banda, hi ha, i ja s'ha apuntat aquí a una altra escala, però també una tendència que també tenim que tenir en compte i tenim que, en buscar solucions, tenir-la molt en compte i intentar estudiar-la, que és una tendència del contrari, no a la globalització, sinó a la localització, a lo local, a pensar lo local, a pensar la pesca des dels nostres llocs, des de les nostres arts, des dels nostres pescadors, des dels nostres consumidors. Una localització que, en el cas de Palamós, ja fa temps que estem treballant, algunes de les apostes que s'han apuntat aquí com possibles solucions fa temps i temps que les estem treballant, com fer propostes pilots, plages de gestió, marques de qualitat, etc. Això és des del punt de vista local. Es mobilitza, no ja a nivell global, sinó a nivell de cada localització, de cada localitat, de cada port, de cada confraria, etc. I després també es produeix una localització perquè cada vegada té més valor, també s'ha dit aquí per part d'en Ramon i d'altres, que cada localitat guanya pes i importància econòmica i social no només en el sector de la pesca, sinó el que va al costat del sector de la pesca, com és el turisme, que ja hi era abans però que ara comencen a associar-se. Turisme amb pesca i turisme cultural, per exemple, el museu i totes les altres activitats que tenen que veure la pesca i la pesca se suma amb això a un nivell local. Segona tendència, localització, localització. I després, una altra tendència que veig, que està arrossegant i que el que no ho tingui en compte s'ha repetit aquí, és la tendència a la professionalització. Cada vegada, potser la paraula professionalització no és la que s'ajusta millor, però ja ens entenem. Una professionalització, perquè cada vegada hem de ser més, si voleu, seriosos, més científics, més acurats, més racionals. Per exemple, aplicant professionalitzar, aplicant els resultats dels coneixements que ja es tenen, de les recerques, fer-los servir com a arguments, fer-los servir per canviar, etc. Professionalització en el sentit de l'aplicació de resultats, professionalització, com s'ha dit aquí també, a nivell de les empreses, ja dona aquest salt de pescador a empresari de la pesca, almenys els armadors, lògicament, que estan invertint diners i que han de començar, i aquí s'ha dit que alguns són capaços de fer-ho i altres potser no tant, però s'ha de professionalitzar, s'ha de potser sortir a pescar el que cal sortir a pescar, hi ha d'optimitzar les empreses amb les inversions que es fan, amb les amortitzacions que s'han de tenir en compte, hi ha de professionalitzar tot això, s'ha de professionalitzar en relació als mercats, als compradors, etc. I després s'ha de professionalitzar això, i aquí ja acabem, i m'agrada moltíssim, perquè ha sortit en la direcció del que estem treballant, una professionalització en la direcció de la creació d'aquest valor afegit totalment necessari, que té a veure amb el local, però que també té a veure amb el global, que és les marques i defensar, identificar aquest producte. Perquè si no s'identifica el producte, i t'agraeixo, Ramon, que ho hagi dit tan clar, perquè és la idea que tenim sobre, si no s'identifica no podràs demanar més preu, perquè hem de dir que és en un mercat global, un peix d'aquí, que perquè és d'aquí i que garantim que és d'aquí té aquesta qualitat, té o pot tenir més preu. Llavors, aquestes tres tendències, globalització, localització i profundització, jo, com a professor de fora, i per donar feu al diàleg ja i al debat, crec que sintetitzen les grans tendències d'aquesta situació en la que us trobem. Per tant, teniu la paraula perquè feu els comentaris que considereu i també perquè el públic hi participi o faci preguntes. Bueno, mira, empezaré yo. El tema de identificación del pescado,
No es que no lo intentemos, es que hemos ido hacia atrás. Es decir, hemos pasado de identificar, por ejemplo, sardina de la Costa Brava en la etiqueta oficial, a que nos obligaran a poner sardina del Mediterráneo. Que me parece que es cuando ya enganchamos con Argelia, etcétera, etcétera. Y lo han conseguido para poder traer el pescado allí, simplemente. O sea, la gente sí que paga más dinero por pescado aquí, lo sabe desde aquí. Ahora, esto antes era así, o sea, ahora es así. Ahora, pues, las etiquetas nuestras, por el nombre del barco, luego ponen pescado del Mediterráneo. No, no puedo poner que es pescado. Yo estoy con Roque, que desde luego, o sea, desde el punto de vista de aquí, esto es negativo, pero es que realmente sardina de la Costa Brava, sardina del Mediterráneo, por lo menos. Igual, que sardina de Cataluña, me sobraría con sardina de Cataluña. Esto podría ser, claro, pero parece tener mucho conflicto porque realmente, biológicamente, la especie es la misma. Y desde el punto de vista del ambiente en el que viven, desde luego se parece mucho más la de Argelia y la de aquí que la del Golfo de Vizcaya, por ejemplo, ¿no? Entonces sí que se podría hablar de. Quiero decir que no deja de tener una lógica que se abogue por. Claro, sí, no es por cambiar los libros de biología, es una cuestión de comercialización. Claro, claro, sí. Ahí lo podemos poner todo lo que queramos. ¿Ramón? Perdón. Sí, yo. Es que corroborar lo que digo en Carmelo, primero me agradaría felicitarlos porque creo que han posat cada uno en el tema o tú no se lo va a dir y es el problemático que hay. Pero, tornando al tema de Carmelo, la trazabilidad para nosotros es importantísima. Si el senyor Requés ens està dient que el millor sí que la sardina és la mateixa del Mediterrani, la Marcella i nosaltres, però nosaltres tenim una mà més qualificada de treball, millors embarcacions, jo crec que aquí s'hauria de costar fort. No pot ser, per veure el que diu el Carmelo, que si hem tots de Mediterrani, no, perquè si nosaltres tenim una administració o un govern que ens està formant i que la gent està per la labor i vol fer les coses ben fetes, però donar molt refegit al producte, no pot ser que tots siguem iguals, si tots no treballem iguals. Hi ha més coses d'això, que crec que és clar, la situació pel mig i llavors, què passa? Posarem l'etiqueta, però molt que sigui del Mediterrani, que els treballeu així. Si hi ha una manipulació pel mig que vol dir un comprador que el canvi i el posi en dues caixes, llavors el comprador està obligat a posar la seva etiqueta, evidentment hi posarà el que doni la gana. Fins fa poc temps no està obligat a posar la data. Que fa un parell d'anys, que és la data d'extracció. No estaven obligats a posar-la. I clar, també hi ha aquesta incongruència que l'única solució és de posar la xinxeta cada pic i que no es toqui. No sé si amb nanotecnologia podrem arribar un dia a posar el xinxeta o la sardineta o el xinxeta. No tenia cap solució. Jo estic realment d'acord. La que passa és que de cara fora tenim precisament amb aquests arguments. No podem dir que tenim la sardina millor, però no fem res més, que llavors s'hauria de fer el que deia el Ramon, posar-hi l'etiqueta. Llavors potser sí que pots dir, la sardina de la Costa Brava o de Catalunya té unes característiques que són molt diferents de les altres. Jo que volia comentar respecte, no hem de perdre la vista que aquí aquesta globalització té uns protagonistes, uns agents que són les companyies internacionals, que són les que se'n van afegir més d'aquest assumpte. I aquestes companyies que tenen gran influència sobre les administracions, que va ser d'actuar des de Brussel·les, d'ells menys, no tenen cap mena d'interès en aquesta obligació. Perquè ells el que volen és un producte final, estandarditzat, i quan fan un iogurt grec, l'últim que els interessa és que aquell iogurt l'hagi sortit de Grècia. Si surt de Turquia, o surt d'Holanda, o surt del Perú, el que volen és un producte estandarditzat. Sabien això, cal fer una reflexió que és la següent. Si us pareu a que siguin les administracions les que resolguin, especialment des de nivell europeu, el tema de la identificació, que el Joan Lluís explicava a nivell local, les regulacions a nivell general de preservació sanitària d'espècies, sabíem que aquesta espècie i tal, probablement la influència d'aquestes empreses anirà en una direcció de difuminar al màxim els orígens, perquè elles treballen en grans partides, a grans nivells, i no us interessa
perquè això passa fins i tot amb el vi, fins i tot amb productes que ells com poden, no, no, el que es busca és difumir. A qui li interessa marcar orígens, identitat? És el productor, i el productor sou vosaltres, és l'empresari pescador, és la cofradia, és qui té interès. Però clar, això porta també a un canvi cultural, perquè canvi cultural perquè hi ha una tradició dintre del sector excessiva, que sigui algú que resolgui els meus problemes, perquè l'administració té de resoldre, té de posar... si no se surt d'aquesta dinàmica, jo crec que els resultats que podeu esperar són molt baixos. No dic que siguin nuls, perquè també no és el mateix l'administració Brussel·les que l'administració, en el cas de la pesca, de la Generalitat de Catalunya. Bé, les sensibilitats no són iguals, però l'esperança de solucionar-ho és baixa. Com en moltes altres sectors econòmics, ha de ser qui té aquesta diferència que busqui la manera de generar aquesta identificació. I és la seva responsabilitat. Una altra qüestió és que busqui auxili, que busqui ajuda, que busqui col·laboració. Però l'interessat és precisament aquell que té un producte diferent. I per tant, això obliga més responsabilitat. Per tothom, que són les seves responsabilitats. No, però quan tu identifiques... Això també, perquè des del punt de vista que estan invadint els mercats amb peix, que és tota la reflexió que feia en Lluís, escolta, és que estem jugant en condicions totalment diferents, eh? Però això... és pescado ilegal, és pescado ilegal, eh? I transportado ilegalmente. És impossible que cueste traer una carta de Boquerón de Croacia aquí, que cueste menos que enviar una carta que de aquí a Barcelona. És que és impossible, legalmente. No, no puede ser, no puede ser. A mí la carta irme a Barcelona pues me cuesta lo mismo que llevar 10 cajas de Boquerón a Croacia. No, no cuela. Hay trampa, hay trampa. En algún sitio hay trampa. Entonces, no puede ser, son 1800 kilómetros. Pues lo debéis de descubrir, dónde está la trampa, dónde está el cartón. Pero vamos a ver, yo lo que os digo es que en este entorno, y eso no afecta solo a la pesca, afecta a los agricultores, afecta a los industriales del textil y afecta a todos los sectores, a todos. Si esperáis que la administración resuelva esto, yo creo que lo tenéis. Es que nosotros estamos dirigidos, o sea, estamos dirigidos dónde pescamos, cómo pescamos, con qué pescamos. Solo nos deja de escoger el color del barco. Es que no tenemos nada más. Es que esto es lo único. Yo no puedo cambiar. Yo no me puedo ir al País Vasco a pescar, ni cambiar la empresa. La SEAT lo tiene más fácil la SEAT que yo. Jo una mica el que estàveu discutint ara és que hi ha coses que són molt problemàtiques, perquè hi ha una quantitat d'empreses espanyoles, suposo, de lògica mixtes, doncs en Marroc, en Argèlia, inclús països de la Unió Europea, llavors aquests barcos, que pot ser que inclús siguin vaixells que estan amb banderes o són realment marroquins, però que el seu desembarc passa a través d'empreses espanyoles i de holdings espanyols potents, perquè sabem que a nivell de l'estat espanyol hi ha organitzacions de cofradies i tal, que fan molta pressió, això no crec. Llavors, clar, és el mateix producte espanyol. O sigui que moltes vegades aquestes importacions estan lluitant contra nosaltres mateixos. Després, el segon punt, que és un xantatge que s'està fent a nivell, com deia, de moltes coses, que és que automàticament, quan una cosa hem de donar un pas enrere, posem per endavant els llocs de treball. I els llocs de treball tard o d'hora pataran, perquè la situació en què estem de futur va malament. Per tant, posant davant els llocs de treball i no arreglar les coses perquè es perden llocs de treball, és una frase que en el pitre del factor pesquer, que és un pan per avui i un pre per mañana, però realment cada vegada hi estem més a prop. I sobretot amb la pujada del petroli que vindrà. Aquest petroli, tard o d'hora, acabarà pujant i hem tingut algun problema. Llavors, el que us anava a dir és que estem lluitant contra nosaltres mateixos. I si pensem que una fugida endavant seria el que diem nosaltres des del punt de vista d'algunes tendències científiques a nivell global, s'està pensant ja en el decreixement. És a dir, d'anar enrere a poc i de manera controlada. El que hem viscut fins ara a nivell mundial de recursos en general, probablement a la Terra ja no es donarà més. Sempre hi ha hagut
Àfrica, des de Marco Polo que va viatjar, des d'Àfrica que es va descobrir, des del descobriment d'Amèrica. Ja no hi ha més per, ja no hi ha res més per descobrir. Inclús l'atmosfera comença a estar ja carregada de CO2. I això és un problema global que l'estem vivint a nivell local. Aquest és la primera d'això. És a dir, que tot està tan interrelacionat. Les empreses, per exemple, Itàlia, les empreses que pesquen més gamba a Sicília, la Mazzara del Vallo, són empreses mixtes amb Líbia. Aquí vés a saber, precisament, el mateix sistema és el que li interessa que a Líbia no hi hagi les restriccions que hi ha a Itàlia. Però és el mateix que li interessa que en el nord d'Itàlia o de l'Adriàtic hi hagi restriccions i no. I, en el sud. I això té un carrer club realment difícil. Sí. Ara, jo tornant una mica com estava amb el començament, jo crec que evidentment endavant amb el sentit de productivitat no direm que el que hem d'anar és augmentar la qualitat. En Lluís abans deia un pet significatiu i que a vegades es passa una mica com que no va ser molt important i crec que ho va ser molt. Va ser simplement era tan senzill com el passar d'aquelles caixes de 30 quilos amb què qualsevol de peix hi havia els 7 o 8 quilos de peix de baix que quedaven xapats, malmesos i que pràcticament es havien de tirar, haver passat els caixons de 10 quilos que evidentment augmenten la qualitat. Jo crec que quan a tema de traçabilitat, si no aconseguim un caixó amb menys pes, crec que és el que estem tinguent, i que sigui inviolable, inviolable vull dir un caixó que no es pugui fer el que estan fent ara els majoristes, que obren un caixó i afegeixen peix de Croàcia on tu sigui i com que han manipulat aquell producte el poden tornar a etiquetar. No, que el peix fresc, el peix de proximitat, hem de treballar amb un caixó inviolable que arribi al consumidor i que el consumidor tingui el barco que l'ha pescat, el dia que l'ha pescat, a la llotja que s'ha venut i el dia que s'ha venut aquella llotja. Crec que és una de les poques coses que pot demostrar el producte aquest, la frescor que té, perquè desenganyats a la qualitat del nostre peix ve donada simplement a la frescor i la fred. I és molta. Pensem que un peix del més senzill que pugui haver-hi, com per exemple, jo sempre ho dic, un maire petit, que normalment no val gaire, si és del mateix dia, és molt més bo que un lluç d'aquests que et venen. I sobretot aquí a Catalunya això s'hauria de tocar més. Jo, per exemple, últimament viatgem molt i estem molt en contacte amb Andalusia. Andalusia, qualsevol que restaurant, quan un peix és de piscicultoria, sempre trobes peix d'estèreo. Ells ho defineixen així. En canvi, aquí te'n vas a restaurants, i no et parlo de restaurants barats, parlo de restaurants cars. Arròs caldós amb llobregant salvatge de la costa. Evidentment és un llobregant de piscicultoria, d'aquests del Canadà, que és el que és. Jo no diria que sigui dolent, però el que no es pot és enganyar el consumidor. I això nosaltres ens ho hem de treballar. Perquè el que sí que estic molt d'acord amb en Ramon és que els pescadors sempre hem patit d'un mal. Hem ampliat tota l'energia i tots els diners que és pitjor en anar a pescar i en pescar més. I normalment hem ampliat molt poc esforç i molt pocs diners amb el que ve darrere i que és el que en aquest moment ens ha pot salvar. Abans he comentat aquí que hem regist per un reglament, sobretot aquí al Mediterrà, el calor del Mediterrà, no? Reglament del calor del Mediterrà, i llavors no podem evitar a Catalunya que vinguin les barques foresteres a pescar en un determinat temps. I jo el que he trobat absurd sempre és que nosaltres no puguem evitar que vinguin els foresters a pescar aquí, o sigui, el que diem, pràcticament nosaltres diem, venen a menjar, es menjen al tall i ens deixen tota l'any a rodar el hueso, no? I això és el que passa des de fa moltíssims anys. Llavors, jo em pregunto, si tots estem regits per un calor del Mediterrà i no podem evitar, de certa manera, que puguin pescar les barques foresteres, les barques del sud, que s'aprofiten en tota la classe d'ajudes que hem tingut, perquè li surten les barques a un 30% del cost real. Ens estan fent una competència desleal totalment. Que poden vindre aquí a menjar-se el tall i deixar-nos després tot l'any a córrer el hueso, no ho trobo jo. Però és que el que ja toca els collons
És que jo no puc anar a vendre ni a Cambrils, ni a la Cala, ni a Tarragona. O sigui, una barca catalana que està que regi per un reglament mediterrani i que jo no pugui anar a vendre a Tarragona, ni a la Cala, ni a Cambrils. Fa cosa del juliol van tindre una reunió a la Federació Catalana, a Vilanova, i vas proposar al SEBI que fes d'intermediari entre la Federació Catalana, l'administració i els pescadors, els regis podien juntar i que Catalunya sigui una barca lliure per tots els pescadors catalans. Des de juliol a l'agost ens van comentar que estaven parats Barcelona i Arenys i no es podia fer aquella reunió. Ja ha pogut bastant. Encara se n'esperà. A l'evolució s'ha tractat amb la Federació de Tarragona. La Federació de Tarragona és cosa d'ells i diuen que aquest tema com a Federació de Tarragona no en volen parlar. O sigui, la Federació de Tarragona està per sobre del reglament? No, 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 jo això no ho he dit. Pregunto, pregunto. Però digue'm quan a fer la reunió que la Federació de Tarragona no ho ha volgut. A veure, Sebi, a mi no, Sebi, no em donis la volta. La Federació de Tarragona serà igual que la Federació de Girona, igual que la Federació de Barcelona, i dintre d'aquestes tres federacions, per sobre, està la Federació Catalana i està la Direcció General de Pesca. O sigui, jo com pescador català no puc desplaçar-me a un port del costat i sí que tinc que admetre a barques forasteres aquí? No és raonable. No, però a veure, no és lògic. I no teniu pantalons de fer el que teniu que fer. Administracions, eh? Perquè això no són pescadors ja, això són administracions. Jo tinc un comentari entre ells. No sé, jo no entenc gaire de mercats i coses d'aquestes, però ara estem en una situació que més o menys sabem, si es fa cas als científics, sabem més o menys el peix blau que en aquest moment hi ha al mar, i em pregunto si seria possible fer una mena d'estudi de mercat de dir, bueno, amb aquest peix i mantenir una mica l'equilibri entre deixar al mar algun peix perquè pugui continuar a haver diners i el que podem extreure, o sigui, arribant a un estudi ben fet amb els científics i pescadors, de veure quin futur o quina pressió que es queda es podria fer sobre aquestes parts, aquestes poblacions, i veure si realment és sostenible amb les barques que hi ha actualment i com es podria repartir com si diguéssim el que hi ha en el mar d'alguna manera. Posar unes quotes, no sé si s'ha fet mai això. No. És que jo penso que ara hi ha molts elements que permetrien fer algun tipus d'estudi d'aquests i una mica progressar en l'estructura i en la flota o el que sigui. Crec, Isabel, que és el que tinto per dedicar sempre, no és que vosaltres us estiguis malament, sinó que no ho feu prou. No teniu cens perquè us estudis adequats. Jo estic convençut. No pot ser que ho podeu presentar des del 93, el 93 i 94, i llavors passeu el 2007-2008. Tenc jo molt bons recursos, només és el d'això. Quan feu tot l'històric de captures, us costa molt comptar les barques que hi havia, les barques que hi ha i tot això. Això de les barques no és un problema nostre, que no ens donen aquestes barques. Ah, és que clar. Això no és un problema científic. No, jo crec molt en la comunitat científica, però una comunitat científica que de veritat tingui recursos i que pugui estar sobre sempre. I ara, quan jo només el que diu, veniu i mireu, que està la pantalla vermella de dalt a baix, mires i mires i mires, podeu venir, ho veieu, i llavors discutim entre tots. Perquè és molt de manera. Vosaltres no dieu que no hi ha nous bales, jo crec. Jo crec que en aquest sentit hi ha una cosa que no està clara, o sigui, que no teniu clara, és que realment sí que es fan uns estudis. Aquí a Catalunya hem fet uns estudis encarregats per la Generalitat que tenen pocs diners, de fet teníem que fer un estudi l'any 2009 que va començar la crisi i no ho vam poder fer, la Generalitat no ens va poder pagar, però l'Institut de la Oceanografia fa uns estudis cada any. I a més, ara es fan unes campanyes de búsqueda que faran a l'estiu, igual que ho vol fer jo, vull dir que dades n'hi ha i recursos abocats per l'estat espanyol en aquest sentit n'hi ha. El que potser s'hauria d'exigir una mica més és que s'impliquin més els investigadors que tenen les dades
i que donin uns informes més acurats, però que realment el que està clar, el que passa és que tenim, no són de l'any 93 o de l'any 2007 o 2008, no. Les dades que tenim de l'IEO són bones i són des de l'any 93, cada any fins ara. I fan les presentacions dels resultats a la Comunitat Europea i a la FAO, i d'allà s'extreuen les situacions dels nostres valors. O sigui, aquestes dades hi són, i per tant es podria abocar potser més diners perquè aquests científics tinguessin més possibilitats d'analitzar les millors per gestionar bé la fiscalia, que això és el que no es fa. Jo aquí, crec que sempre parlant el mateix debat, la Rosària ho ha dit, diu, sempre vaig a totes les jornades i sempre diuen el mateix. I sempre veiem el mateix. Hi ha els professors, els científics, el científic i el pescador. Però què falta aquí dins per començar, sobre el punt de vista? Què falta? Que, com ja ho ha dit també Ramon, és l'empresari. Hi ha bé pescador, periodista, però un tal empresari. Són pescadors, i ja sé que no canviarem aquesta mentalitat de res, bueno, que s'han continuat sent pescadors, però passar com a empresaris, clar, la primera pregunta que puc tirar a l'aire és quines inversions han fet els empresaris pescadors per tot això que diem, ja ho farà el departament, ja ho farà el director. El que feu, no feu aquestes coses, què feu? Nosaltres que l'invertim, les nostres inversions on han anat? Doncs va, els desbassos, a buscar, hòstia, el Lluís m'ha dit que té una zona, que fos, no, i s'ho va. No importa el recurs i el que es fa de la revolució. Aquí, el primer pregunta que començarà. Aquest cop hi ha l'agrotxi i la segona, el precari. La segona és, per exemple, el que ve a Isabel, això de l'estudi de mercat. Clar, nosaltres vam començar a fer, diguéssim, pel tema de l'anar, no? Perquè, clar, perquè vam començar a fer l'estudi de mercat, el resultat va ser molt i molt valuós, perquè, vaja, aquest estudi de mercat pagat a la cofradia, doncs ens ha donat molt bons resultats per poder continuar fent això que hem fet a la banca de garantia de la gamba. El pescador, com que dic a Ramon també, doncs ha canviat, a Palamós ha canviat una mica el xic, perquè realment jo he sigut el primer sorprès perquè no m'ho pensava que tampoc fes que la gent canviés el xic, de dir, hosti, però sí, han de pensar una mica com a empresaris, han d'invertir i ens ho creiem aquest primer que fem. Perquè clar, el primer que s'ho ha de creure és el pescador, si no s'ho creu el pescador, això no s'ha de fer res, això està clar. I vam començar, diguéssim, fent tot el que marcava un reglament que vam fer conjuntament amb la Universitat de Girona i l'Ajuntament, vam fer un reglament molt escrupulós i que s'hagués de complir. Jo vaig dir, això en dos anys no pot ser que... Doncs, bueno, vam quedar sorpresos que en sis mesos ho hauríem aconseguit. I totes les bases que es dediquen a la gamba un dia per l'agost estan auditades. Però què ha passat aquí? Bueno, ja ho tenim tot, ja comencem a comercialitzar, el preu ha pujat, però què passa? Un tot un preu, un tot un el topall principal, a la comercialització. Aquí està el topall fort, tant el peix blau com en tot el producte. No li interessa que la gamba vagi amb aquest certificat de qualitat. No li interessa per res. Per què? Perquè ell ha guanyat la vida. Si hi ha alguns peixaters que encara avui dia tenen els seus problemes i ja que han de deixar l'ofici. Però el que realment rebem els cops són nosaltres, perquè nosaltres sí que hem fet una inversió per poder donar una denominació a aquell producte i ho hem aconseguit. Però resulta que després, quan ha de seguir la famosa paraula traçabilitat, per molt marca aquesta paraula, però clar, fer-la complir no veig el que costa. Però clar, fem el primer, pugem el primer escaló, però després quan arribem al segon es donen aquest topall. Ah, no, a mi no m'interessa. No m'interessa, a mi puc donar un logo marca de Palamós i no és per què. Home, clar que no m'interessa, perquè esclar, aquella gamba s'ha demanat la volta a darrere. I això és el mateix que ens trobarem, però jo crec que si nosaltres som conscients que som empresaris i això ho hem d'aconseguir, a la mà del departament, però ha de ser el pescador que ha d'anar davant, tant amb això, la gamba, com el peix blau, s'ha de poder aconseguir una millor gamba. Perquè si comencem sempre la mateixa cançó, que sempre a totes les jornades és tu, hòstia, l'administració no, això fa res, l'administració, hòstia, si sempre anem així, poc que siguem a res, hem de fer una punyetera vegada per portar la bandera i hem de començar a lluitar per les nostres. Perquè si creu que no tinc aquí, si no lluitem nosaltres, que no lluitarà ningú. Això està de clar. Una cosa, Rosario. Sí, jo volia fer un comentari que no té res a veure amb el que esteu fent ara, però és que és al voltant dels estudis i dels diners que li destinem, que jo hauríem de destinar.
que s'ha parlat altres vegades i no hi ha hagut manera d'abordar-lo, s'ha dit aquí, hem passat de 140 embarcacions a les 93 que tenim ara. Jo la sensació que tinc és que aquestes 93 pesquen més del que pescaven les 140. Hi ha hagut aquí un increment tecnològic a través de radars, de sones, de tecnologia. I si parlem de l'arrossegament, avui perquè toca més blau, però ens anem a lo mateix. O sigui, tenim embarcacions molt preparades, molt al dia, i per tant jo penso que quan s'està parlant de la reducció de la flota, ens tornem a enganyar una altra vegada. O sigui, no hi ha hagut una reducció de la flota. O sigui, hi ha una capturabilitat superior a la que teníem, s'està pescant més, que passa que tenim les empreses més concentrades. O sigui, abans teníem un nombre d'empreses i d'empresaris i ara en tenim menys. Perquè la quantitat de recurs que surt de l'aigua és el mateix. I per tant, això és un estudi que moltes vegades jo m'he plantejat i ho hem comentat amb alguns científics. Intentem valorar, intentem quantificar cada vegada que modernitzem una embarcació, cada vegada que hi ha un canvi en una embarcació, quin és l'increment o la millora de l'eficàcia d'aquesta empresa. Aquest és un dels temes que jo voldria també que la gent poguéssim reflexionar. Per tant, quan parlem d'excés de capacitat de la flota, continuem amb tot això al damunt de la taula. Per altra banda, el dels estudis que deia l'Isabel, els diners que tenen les administracions cada cop són menys. Estem en crisi, estem en una crisi que és evident que no disposarem l'any que ve, en el cas de la Generalitat, ja ho puc dir jo segur, disposarem de menys diners del que disposàvem aquest any. I això en els últims anys sempre hem anat a la baixa. I una de les coses que sempre és el primer que cau són els estudis científics. I això és un gran error. Això és un gran error perquè cada cop percentualment li dediquem menys diners a la recerca i penso que ens estem equivocant. O sigui, costa de mantenir perquè hi ha altres coses que són prioritàries. A lo millor són prioritaris altres actuacions que no es poden deixar de fer, infraestructures viàries, jo què sé, no ho sé, que també són molt importants, però la recerca sempre és la que cau. Per tant, què hem de fer les administracions? El que penso que és l'únic que podem fer, o el que m'estic plantejant jo, que puc fer jo, doncs posar-li molta imaginació i intentar coordinar més el que fan els altres investigadors, els altres grups de recerca i les altres administracions. No hi ha una altra, però més diners difícilment n'hi haurà en els pròxims anys, això ho hem de tenir clar. Les preguntes que jo en tinc són moltes, he posat molts interrogants, n'hauríem d'haver posat molts més, i no puc agafar i dir, mira, vostè li dic un 5% del pressupost de la casa per començar a encarregar estudis, i aquests estudis els mantindré i els allargaré amb el temps. Cada vegada que presento una proposta d'estudi em costa, bueno, no ho sap ningú, el que costa, però és com una peregrinació, bueno, no ho sé. Per tant, siguem conscients també d'això, que sí que realment ens heu de demanar, vosaltres ens heu de demanar l'esforç, ho entenc perfectament, però també us vull transmetre que no estem en els millors moments i que aquesta és una de les primeres coses que hem de patir les restriccions. Jo voldria dos paraules, Francesc, Carmelo. Sí, era un tema nuevo, para una pregunta para Isabel. Primero de todo. Sobrevivint
també m'ha fet gràcia el fet que s'ho perdís. És a dir, no van anar a migrar a Alemanya, no es van dedicar a sembrar gomes, sinó que van continuar. Això vol dir que, bé o malament, la família ha anat continuant dintre de la seva feina i aquesta feina els ha donat el pa fins ara. Llavors, una pregunta per tu i una pregunta per Ramon. No sé si tens fills. Llavors la pregunta és, el teu fill s'està embarcant, el penses embarcar, o ja li estàs donant un altre destí, o ja veu un altre... Aquest seria un punt de dir, trenques la línia familiar, això greu. Si no, no ho sé. I la pregunta, perdona, perquè així ja callo. I la pregunta pel Franquesa és que hi ha hagut una cosa que m'ha fet gràcia. Totes les pomes tenen les seves etiquetes. I això revaloritza. Però per la tele jo veig sota els tractors que el preu de la fruita i el preu del allò està per sota del preu de cost. Llavors, la pregunta és, realment si posem una etiqueta a la sardina, què està passant en el sector agrícola que no ens passarà a nosaltres també? És a dir, li ficarem l'etiqueta i estarem igual? Bueno, sí, té un fill de 25 anys i aquest any estarà a tota barca, vull dir que hi ha un bona, jo vaig amb un altre, seguir i... Tens, però després es farà la primera barca que s'ha fet sense punyetera d'una subvenció, perquè no en donen per barques noves. L'altre ja l'han fet així. Mira, jo ja he dit, el veig, m'ho veig, jo el veig, jo... Aquella gent s'utilitzarà, a partir d'ara. Això que dius de la comunitat científica, que hi ha poques vocacions, que és a la llum. Apareixen aquí una sèrie de joves, veus el fill d'en Ricardo, veus el fill d'en Fausto, veus l'Eduard, veus el meu fill, veus els del Vitor Norte, veus tots, que són... N'hi ha de jovent que va anant a la trinya. Poder no sé com està el rastre i... El que veig al Tresmall, el que és a l'escala, no apareix dels arts nous. Però el canvi de trinya sí que ho veus. I a més, també de mariners, arreu de la crisi, nosaltres tenim dues tripulacions, portem dos estrangers a cada barca, i a l'altre molta gent jove ja. Que ha vingut, no? No ho sé. Jo volia comentar diverses qüestions que han anat sortint, no? Començant, aviam, per l'últim, que plantejava que s'ha servit. Posar etiqueta no és garantia de res, però és un mecanisme, perquè gran part del problema que tenen els pagesos el tenen precisament perquè fan el mateix. Perquè aquestes empreses que fan conserves de tomàquet, que fan conserves de taronja, que fan compotes de poma, etc., els interessa esborrar absolutament la trajectòria. I què és el que fan els pagesos quan es volen? Buscar cooperatives de distribució, buscar formes alternatives de portar-te la fruita... No va faltar anar molt lluny. És a dir, poma, fa poc, per exemple, estava en una cooperativa de pagesos, aquesta qüestió. La poma a Lleida es pot estar pagant a cèntims, a 5-6 cèntims al quilo. I a Barcelona, que està a 200 quilòmetres, el preu són euros per quilo. Com és possible que en aquesta distància de 200 quilòmetres hi hagi qui marqui aquesta és la situació en què estem? I què has de dir? Quina sortida té això? Buscar el mecanisme, millorar en part, la sortida està amb els temes de comercialització. No és una solució automàtica. Aquí no, si tinguéssim recepta, no, té els seus riscos. Però hi ha un altre risc pitjor, que és no fer res. Perquè si esperem que les coses continuïn amb els models que tenim del segle XX, el que és més possible és que acabem per quebrar i per desaparèixer. Una altra qüestió que s'ha comentat respecte al tema de la recerca. Jo aquí sí que voldria ressaltar també una cosa. És a dir, per què la recerca no s'ha finançat suficient? Hi ha molts motius. Però que clar, és que és diferent finançar la recerca en els anys 40 i 50, quan es tractava de veure què més es pescava i de quina manera es pescava més eficientment. És a dir, una recerca de noves pescaries, que per això sí que hi havia diners, i es munta a l'ICM al seu moment, i es munta a tal, que una recerca que porta males notícies. I a vegades,
jo he viscut molts administradors, molts polítics, que quan la recerca porta males notícies o més pràctiques, deixar de finançar-la. I per tant no és tampoc el gran cost, perquè no és tan cost, sinó que si porta males notícies, una manera d'evitar-se el problema, a curt termini, clar, perquè la realitat és la que és deixar de investigar. I així s'han deixat de fer sèries i seguiments, jo crec que la gent de l'ICM, algun coneixement perquè tenim aquesta qüestió. I una altra via és que es faci la recerca perquè no es publiqui. Amb la qual cosa ens estalviem mal de caps, ens estalviem que he estat durant molts anys en el comitè científic que assessorava el tema dels quotes al govern. I el comportament dels estats, de les administracions respecte al flux d'informació, tenia que veure amb aquestes qüestions. Si no hi ha informació, el comitè científic no tindrà informació, no podrà determinar, per tant, què ja passa en empeny. Però clar, això el que feia era posar sota de la catifa els problemes, perquè aquests problemes, quan els estocs es degraden, quan la situació, quan acabi esclatant, tindrem més marge per operar i tindrem més dificultats. Afortunadament, el progrés tècnic ha compensat en part això. Els barcos ara són més eficients, tenen més capacitat, és veritat, però, atenció, si no hagués hagut reducció de capacitat amb aquests barcos, ara tindríem una situació molt més complicada. I el fet que hagi aquest equilibri no vol dir que sigui ideal. Jo no he volgut entrar a aquest tema perquè no crec que sigui ara una discussió del tema de la capacitat. Podem tenir més barcos i més capacitat de l'anada de serveis i funcionar. Una de les formes que porta això en activitat econòmica es diu excés de capacitat. Jo puc tenir una fàbrica textil amb 100 talers i tenir un mercat en què aquests 100 talers, en lloc de fer-se treballar 300 dies a l'any, 200 dies ja n'hi ha prou. Perquè quan no tinc mercat, els altres tinc que parar. Tinc un excés de capacitat. Ara, econòmicament, això no és sensat. Podem tenir-ho. I és més, en una determinada situació, potser millor, donat la característica del sector en què és molt difícil vostè i vostè vagi, saps? És, doncs, bueno, tenim més capacitat i treballem a un nivell d'operativitat menor de l'econòmicament òptim. Que això sempre es tradueix d'una forma molt ràpida. És a dir, si tenim més barcos dels que toquen, sortirem molts dies i no trobarem peix. Així de senzill. I gastarem carburant, i gastarem inversions. Ara, com no és fàcil, i és veritat, no és fàcil si som 100 decidir tu marxes, perquè no és fàcil, i això és un gran dificultat per l'administració, doncs bueno, podem acceptar com a mal menor que de cada 100 dies que sortim només en pesquem 60. Bueno, pot ser acceptable perquè l'altre pot ser... Ara, quin seria l'horitzó? L'horitzó seria una capacitat adequada. És a dir, tenir els talers adequats al mercat de teixit que tenim o tenir els barcos adequats al recurs que hi ha, en un procés gradual. I aquí sí, encara que no sigui avui el tema, sí que s'hi té de dedicar reflexió. Perquè al final tampoc és igual quins barcos queden. Hem de col·locar estímuls i incentius perquè quedin aquells barcos que tracten millor el recurs, que tenen una estructura de costos més adequada, que tenen més possibilitats de futur. Perquè, clar, si l'ajust el fem malament, sigui per dificultats amb els crèdits, sigui per dificultats amb la gestió, sigui perquè gestionen malament les ajudes, etcètera, etcètera, i ens quedem dels 100 barcos que tenim amb els 50 menys adequats, per la raó que sigui, doncs, evidentment, això no dona futur al sector. Per tant, no és quan s'hi ha el problema. Jo no crec que avui en dia ja tinguem que discutir si tenim accés o no de capacitat. És evident que tenim accés de capacitat. El problema és com gestionem aquest accés de capacitat i com caminem cap al futur. I sí que hem de parar-hi d'això. També s'ha de dir, amb moltes d'aquestes coses s'ha deixat que sigui el mercat, que sigui la improvisació, que sigui el que Déu vulgui, que hagi fet a l'ajut, col·locant només petits incentius en aquesta qüestió. Que si haguéssim abordat de forma més valent, potser haguéssim demanat menys sacrificis humans a les persones. Una altra qüestió és que s'ha comentat de si això implica necessàriament reduir treball. Jo no ho tinc tan clar. Vull dir que anar a un nou model productiu sí que pot significar que estrictament en els barcos, si
hi ha menys barcos, o sigui, la mà d'obra s'utilitza d'una forma més eficient, hagi en total menys gent pescant. Però és que aquest procés és un procés més ampli, en què la logística, l'etiquetat, la identificació, la distribució, el tractament, pot crear molta ocupació. Per tant, no necessàriament anem a un món on hi hagi menys llocs de treball. Vol dir que el treball l'hem distribuït potser d'una altra manera, o potser sí que baixa una mica, però no tant com podem imaginar. Ara bé, si destruïm el recurs, o si anem a un sector que s'arruïna perquè no retribueix, no troba una compensació adequada als costos que porta operar aquí, llavors sí que perdrem els llocs de treball, els perdrem tots. Una altra qüestió que volia matisar, el tema dels pescadors. Jo ja sé que en un sector, en un lloc on predominen els pescadors, la culpa sempre la té el pescador i és veritat que el pescador ha fet moltes barbaritats. Ara bé, no perdem de vista que hi ha també interessos en públic. El fet de que hi hagi una mala identificació dona beneficis a curt termini al pescador, perquè tothom sap, barregem, comprem una caixa bona, una dolenta, la col·loquem i la venem. Ara bé, a llarg termini què li passa a aquesta peixateria? Cap de client. Perquè la gent no és tonta. La gent té capacitat de discernir. I si aquell peix no és d'altíssima qualitat, sí, la canyada és un dia, la canyada és dos, però arribarà un moment que la gent dirà, escolta, saps què? El peix congelat o el peix tal és igual de bo. Per què anar a fer cua a la peixateria? Per què no? Només us poso un exemple. En el cas de Barcelona, ciutat, que és el que conec, s'ha derrumbat el preu de traspàs de les peixateries. Les peixateries estan en gravíssimes dificultats en aquest moment. I probablement aquesta gestió irresponsable, beneficiosa a curt termini, però que allunya el consumidor, i també aquí hi ha una altra contradicció, el peix és un bé de luxe, relativament de luxe. Qui té més capacitat d'adquirir peix? Les famílies amb més ingressos. I qui no són aquestes famílies? No són ni els jubilats ni les famílies on la dona no treballa. Qui té més ingressos és la gent, les famílies, que treballa l'home i la dona, que per tant no tenen temps. I per tant, si fan aquest sacrifici en temps, no ho fan per fer la tonteria, per acabar tenint un producte que la veritat al final no és tan més bo. Per tant, les peixateries s'han estat segant les herbes sota els seus peus. I per tant, des d'aquest punt de vista, una bona identificació, jo no sé tampoc, no tots els pescadors són igual de responsables i no totes les peixateries són igual de responsables, però una peixateria que fos capaç d'oferir als seus consumidors un producte de bona qualitat garantida amb un respaldo comú, té capacitat de treure més clients que les altres peixateries. Perquè si no, al final, el que té sentit és anar a una gran superfície, a una gran part, bé de Xile o bé d'on sigui, que té un grau de qualitat que ja no és la qualitat superior. Per tant, hi ha dificultats, hi ha contradiccions, però també hi ha possibilitat de col·laboració, perquè també això interessa a aquells que volen mantenir el mercat d'un peix fresc de qualitat i que no queden a tants països a Europa aquesta xarxa comercial. Perquè també, torno a insistir, a les multinacionals no els va bé això. Estandardització, tal, difuminar com tenen les coses i tiren endavant i ocupar el mercat. I l'última qüestió, sobre si l'administració té obligació o no. Jo no vull entrar en aquesta discussió. No, vull dir, podem tenir, pot haver-hi aquí, hi ha arguments en aquest sentit, que l'administració no tindria que afavorir tant aquestes grans empreses, tindria que... Ara, jo, independentment que teniu tot el dret a seguir insistint en aquesta qüestió, jo seria partidari del plan B. És a dir, a la vegada que insisteixes i demanes, per altra banda, el que no et poden impedir és crear la teva identificació. Tu no pots dir que tens l'exclusiva de la sardina del Mediterrani. Òbviament, això ho té. Ara, tu pots etiquetar com a empresa. Si els senyors de Nike o els senyors de Reebok o els senyors de... Aquests, que posen la seva etiqueta en el seu producte, vostès poden fer-ho això. Clar que poden, tenen tot el dret. I aquí no es marejaran durant 10 anys si la certificació, si aquí en aquesta etiqueta poso això, per això li trec i tinc que debatre i ara no hi ha consens i ara hi ha un país i ara hi ha un lobby que... No, demà mateix una unitat pot col·locar això. I per tant, jo, sense renunciar,
jo comparteixo, que tenen vostès tot el dret a exigir que l'administració els protegeix com tenen moltes empreses i com tenen els pagesos, com tenen... Però jo des d'allà també desenvoluparia el pla B, que és desenvolupar la pròpia identificació. Carmelo. Sí, solo preguntar, Isabel, si el tema del exceso de atún rojo nos puede influir en nuestros stocks. ¿El exceso de atún? Sí. Lo que pasa es que hay exceso, al contrario. ¿Ah, no? Si lo dejan... son los únicos barcos de todos los que estamos aquí, sí, que no hay palangreros, son los únicos que podrían salir cualquier día y venir hasta arriba de pescado, ¿eh? Por eso. Sí, pero tienen... O sea, no son ni nosotros, ni los de arrastre, nadie. Realmente tienen una cuota, ahora tienen unas cuotas. Sí, sí, pero... Y no pueden ir, siempre vas a pescar. Pero es que las podrían, sí, las está reduciendo la administración, pero ellos podrían cumplir con la cuota de todo el año en 10 días. O sea, que se reserva por el tema de precio, pero... Y continúo diciendo lo mismo, lo que nos dicen otros pescadores es que ven atunes por todos sitios. Los pescadores siempre venden su pescado por no sé. Entonces, ahora la verdad. No lo sé. Yo, si hacemos caso. Pero es que yo me creo a mucha gente. Si hacemos caso a los científicos, entonces. Estamos ya en el límite. Si os sembra bé, hi ha dos paraules que demanaré que siguin molt breus. Jo voldria aprofitar que la vi. No, això és una inclusió. Mira, bueno, hi ha tres paraules demanades i la presidenta Isabel, quatre, però que ja han passat el límit. Hi ha la degustació, que estan aquí esperant el cuiner amb el que ho ha preparat, i abans... Ja, a veure, no ho direm, és una degustació, no és ara entaular-se. I abans tinc el mandat d'explicar-vos el projecte que tirarem endavant en una setmana. Per tant, les quatre paraules molt breus que hi ha, una, dos, tres... Molt breu. Carmelo. No, no, ya está, ya está. Yo ahora solo os he preguntado. No se cree nada que decir. Yo me creo lo que ella dice. Si realmente hubiera mucho atún, que no es el caso, porque hay menos gigantes, o sea, realmente el atún come anchoas y come sardinas. O sea, que eso podría ser perjudicial para las anchoas sardinas, pero es que no es el caso. O sea, eso no te tiene que preocupar. Sí, muy brevemente también era sobre esto. Precisamente está empezando este fin de semana la reunión en París de anual sobre la gestión de los atunes del Atlántico y se está pidiendo que se rebaje la cuota a la mitad. ¿Por qué? Porque hay muchos juveniles, pero en el atún pasa lo mismo, pero a lo grande, que lo que comentaba Isabel. Los atunes también son los grandes reproductores de atunes, no están. El pescado que vemos, hay mucho pescado, son juveniles. Los juveniles no se reproducen de la misma manera ni en la misma cuantía. Y las poblaciones de atún parece ser que se están empezando o muestran ciclos de mantenimiento, pero desde luego no se recupera. Esta flota sí que podría salir y cargar de pescado, pescado pequeño, pero en estos momentos lo que comentaba del exceso de la capacidad es un ejemplo clarísimo. Las barcas de atunes que van, los Tuñinaires de la Mella, son, tenemos seis embarcaciones en el Mediterráneo, en el Mediterráneo español, son seis. Estas embarcaciones valen una fortuna, son unas embarcaciones maravillosas con todas las tecnologías del mundo y están saliendo un mes a pescar. Tienen una temporada de pesca de un mes. Los 11 meses siguientes están amarrados. Entonces, ¿esto con qué beneficio? No, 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 está claro. Pero quiero decir que, ¿cómo regulamos la pesca? Tenemos que tener una embarcación amarrada 11 meses y que pesca uno y eso sigue siendo rentable. Esto es un poco lo que tendríamos que continuar discutiendo. Sí, si em permeto l'expressió d'una persona que no està al món de la pesca, però que s'estima la mar, i que no és la primera vegada que assisteixo a un debat d'aquests. I diria que es diferencia poc dels altres que surten. Corroboro tot el que ha dit el senyor Benages abans, i penso que els pescadors, i ho comentaven també quan hem fet la pausa fora, ha de ser més que pescador, també pescador empresari. I una cosa que m'ha sorprès aquí, quan el senyor ha fet la intervenció de demanar-lo de Tarragona. La taula ha quedat muda. Alguns, perquè entenc, com si ho franqués jo, que no podien contestar. Aquí, senyors, vostès o imposen, i permetin-me l'expressió, pit i collons, o no se'n sortiran. I el modisme de la taula envers la pregunta que el senyor Tarragona m'ha sorprès. I finalment només dir-los una cosa. A tots plegats, sobretot vostès, que estan implicats, jo soc consumidor. Repassin el que ha dit el senyor Ramon Franquesa. Repassin-s'ho, estudiïn. Senyor Ramon, sort que només ha sigut uns apunts fets així, tot plegat.
felicito per la intervenció, i allà hi ha moltes de les solucions que poden arribar a portar, no ho dic que siguin, però que podrien arribar a portar a pas de solucionar en part aquest problema. I no és que ara feliciti els pescadors, que alguna part de culpa també en deuen tenir, suposo. Però jo només volia dir que al final el que estem constatant tots plegats és un fracàs no del sistema, sinó de la solució del sistema per causes que coincidiria bastant amb la Rosario. O sigui, en realitat estem parlant de reduir flota, de reduir capacitat i en teoria, com a mínim en teoria, en els últims 14-15 anys la flota de pesca catalana s'ha reduït pràcticament en un 30%, el nombre de pescadors també, i ja estic d'acord amb que la tecnologia ha pujat i això fa que aquesta reducció no sigui ben de real. Però a mi el que em preocupa més és que junt amb això ha passat que Catalunya, que fa aquests anys teníem un 30, 35, 40% de la quota de mercat amb el nostre peix, en aquest moment estiguem al 18%. I que a nivell de la Comissió Europea, de tots els països de la Comissió Europea, la quota de consum que hi ha de peix pescat pels pescadors de tota Europa només sigui a prop del 30%. Amb la qual cosa, com que estem constatant tots, ho deia en Ramon, que l'única manera de salvar-te si no pots tirar endavant amb la capacitat de pesca és amb el preu, tenim el gran problema de que el anar perdent mercat, o sigui, no està tan lluny el temps en què quan hi havia molta tramuntana aquí al nord, doncs Palamós, Roses, feia festa i a Blanes el peix augmentava. Actualment hi pot haver una tramuntanada de 5 dies que no vagin a pescar i el preu segon té igual. Simplement perquè el mercat l'hem perdut i perquè el que impera, malauradament, però és el que impera, és el preu. Jo voldria explicar, només per acabar, una petita anècdota. Abans, a la conca del Tordera, hi va haver un moment que amb els restauradors i hotels de la Santa Susana, Malgrat, Calella, és important, van arribar a un acord de fer tomates, enciams, esverginyes, a un preu fixe. I els hi va funcionar durant 2 anys. Al cap d'aquests 2 anys va arribar un senyor marroquí, importador, un importador d'aquí, que importava de Marroc, va oferir simplement, estem parlant de tomates, i a mitat de preu, doncs es va acabar l'invent. Imagineu-vos la diferència que hi ha, no solament amb el peix, en menjar una tomata collida del dia abans d'un pla de guia ecològica i el que sigui, amb una tomata que porta 2 mesos per camions i per càmeres. Doncs és el que tenim, és la trista realitat. Només volia constatar això. Bueno, moltes gràcies. Si us sembla, deixem-ho ja. Anem aquí. Ara, 2 minuts em teniu que concedir perquè us expliqui el projecte que tenim entre mans i mentre estan preparant la degustació que la farem immediatament després. Gràcies a tots. El sector de la pesca, però interrelacionant-lo amb el municipi, interrelacionant-lo amb la societat, etc.
etcètera, vam donar un següent pas, que va ser la creació de la Carta d'Estudis Marítims, que és el conveni que s'ha fet amb la universitat per ajudar a la mesura de les possibilitats, en això que estem parlant, investigació, coneixement, organització com a actes com aquest, és una prova palpable de la nostra col·laboració i que sempre hem demanat a les administracions, al sector pesquer, que ens utilitzin, que per això som. Tercera cosa que hem fet, que també està funcionant des de fa 5 anys i que també és quasi única a Catalunya i a la Mediterrània, és que hem creat des de fa ja 5 anys un centre de documentació i informació sobre la pesca i el mar, que està al servei de tothom, que té una quantitat de documentació i d'especialització que permet a quantitat d'investigadors, des de nens de les escoles, a instituts, a universitaris i a personal persones individuals que estan interessades i que tot això són recursos, hi ha un espai, tot ho sabeu, que està allà a la Casa Muntaner, centre de documentació que se lliga, tercera cosa que es lliga i que s'interrelaciona. I ara us vull parlar rapidíssimament de la quarta pota, i no és l'última perquè ja estem treballant en la cinquena, la quarta pota d'aquest projecte que va tot articulat és el que li diem l'espai del peix. L'espai del peix va en la línia d'una part important del que s'ha parlat aquí. Com podem fer per ajudar des de la perspectiva de la ciutat, des de la perspectiva de la universitat, des de la perspectiva del museu, des de totes les perspectives, a millorar això. I Ramon o Franquesa ho ha resumit molt bé i els altres, em sembla que tots ho hem entès molt bé i és la línia en la que estem treballant. Hi ha que donar valor afegit al que s'està fent. No estem parlant de preu, sinó valoritzar el que s'està fent des del sector pesquer, industrial i professional. I donar valor afegit, entre altres coses, és augmentar el preu. Però augmentar el preu, ja ho hem estat dient. Etiquetar no és la solució només si no es coneix millor el peix, si no se sap identificar, si no es participa, si no es crea una sintonia directa amb tota aquesta activitat. I això és el que a l'espai del peix pretenem fer. L'espai del peix, mirem directament a... Hem pensat, primer, es tracta del local de 300 metres quadrats, que es veu des d'aquí de la finestra, que és la part de sobre de la confraria. La meitat està ara ocupada, dels 600 metres que hi havia, 300 estan ocupats per l'oficina de la confraria, i els altres 300 es queden aquí, a l'esquerra, és el local que utilitzarem per l'espai del peix. És de ports, anys per aconseguir la concessió, s'ha de pagar, etcètera, etcètera. I llavors el que sí que vam tenir clar és que com podem fer per fer-li una pota, per dir-ho així, al museu, que ajudi a conèixer a tothom que vingui per aquí, no només la història de la pesca, sinó la situació real. I per això l'espai del peix l'hem pensat tenint tres branques. Una branca que és, li diem nosaltres, que tot va junt, però està allà pensant i dintre d'una setmana es posarà en senyor Morarà, un centre d'interpretació de la pesca. Un centre d'interpretació vol dir que no s'està fent ara, perquè això té la dimensió històrica, però un centre d'interpretació és dir que el que vingui aquí i participi a les activitats que es fan en l'espai del peix té que conèixer què és el que passa ara amb la pesca aquí a Palamós. Qui està sortint, on estan a pescar, quines espècies estan pescant, amb quines s'estan utilitzant, tot aquest coneixement, amb recursos museogràfics, amb plafons, amb vídeos, amb el que sigui, per explicar el que està passant ara. D'acord? Llavors, el centre d'interpretació també explicarà com està organitzat el sector pesquer, molt ràpidament, tot això, explicant el que és una confraria, explicant perquè està a sobre, es veu per la finestra, la llotja del peix, la subhasta, etcètera, etcètera. Centre d'interpretació de la pesca, primera pota. Després, la segona pota és la que li diem l'aula gastronòmica. L'aula gastronòmica és, la idea és ben simple, volem apropar-nos al coneixement del sector pesquer, primer coneixem què és el que es fa i com es fa la pesca, segon, com el producte pesquer, què és el que hem de saber del producte pesquer per això que estàvem dient ara, perquè es coneixi millor la frescor, la preparació, les qualitats organolèptiques, les qualitats nutricionals, tot això també format, explicat en un format ben pedagògic, adaptat a les diferents edats, diferents grups, etcètera, etcètera, perquè en aquesta segona part, i la visita general inclourà les tres parts que ara estic esmentant, en l'aula gastronòmica, saber tot el que cal de saber sobre el peix. Això és molt important.
important, eh? Perquè és una decisió estratègica que vam utilitzar, que vam decidir i que estem disposats a no sortir de l'era, és parlar del peix que es pesca aquí, a Palamós. I dintre del peix que es pesca aquí, no excloure, però sí prioritzar aquell peix que té menys valor. I que, conseqüentment, podríem dir que és menys conegut. D'acord? Per tant, promoure i donar a conèixer en múltiples i diversos formats, des de parlar amb les escoles, oferta per les escoles, oferta per els estudiants, oferta per la gent gran, oferta per els matrimonis, oferta per les famílies, oferta per els estudistes, oferta per els creuers, oferta per qui sigui, per donar a conèixer què és el que es pesca aquí, com es pesca aquí i quines qualitats tenen aquestes peces, identificar aquelles peces que no es coneixen, etc., i les qualitats que tenen des del punt de vista nutricional, de la salut. Imagineu-vos tot el que hi ha que explicar sobre el paper, la funcionalitat dels aliments, o sigui, la funcionalitat del peix per la qualitat i l'equilibri de la dieta, etc., etc. D'acord? Llavors, la tercera cosa és un taller de degustació. Taller de degustació és el que estem dient. Per això l'estructura dels 300 metres, que és un rectangle, al costat de la dreta entrant, que dona a la paret de la confraria, és una gran cuina de 25 metres. Perquè la cuina és la taula, l'atril i la pissarra, per dir-ho d'una manera, si fos una aula. I 12 taules de quasi 3 metres cada una, que seran els expositors del museu. En el plafó de la taula hi haurà exposat la informació d'aquests elements i recolzar tot això amb mitjans audiovisuals i el que calgui. Micros per als monitors i per als mestres, etc. Serà una activitat que no és com un museu, sinó d'entrada, que pagues una entrada i visites tu, no. Malgrat que hi hagi un recurs museogràfic, hi ha sempre la visita guiada. La visita sempre tindrà un monitor que el tamany dels grups que es formaran serà en funció del que es faci. Per què? En aquest taller de degustació, què es pretén? Pues que es conegui, però a través del tast, les espècies que s'estan pescant aquí, com es preparen o com es poden preparar i quin gust tenen. Però a tall de degustació, a tall de tastet, això voldrà dir que de cada cosa que es tasti no és anar a fer una tapeta. Sí, sortiràs amb una tapeta molt minsa, però una tapeta no és per sortir, però sortiràs amb el coneixement cultural de què és el que estàs menjant, com s'està preparant, quines qualitats tenen, quin valor té, etc. Per tant, i l'objectiu és ben clar, que se surti amb un coneixement de tot allò que es va tastant. Es prioritzarà les espècies que necessiten més sortides, prioritzarà les espècies de temporada, lògicament, el peix que hi ha, i que sempre estarà en relació directa a com s'ha pescat, qui l'ha pescat, etc. I per això sí que hi haurà una feina a fer de part d'uns cuiners, a més dels monitors. Les degustacions, hi haurà degustacions de diferents tipus. Degustacions que no seran només la degustació, sinó com hi tenen molt èxit en altres aules gastronòmiques, etc., és gent que en grups, ja estem pensant que seran un màxim de 12 persones, per exemple, per la presentació de l'espai, etc., que vindran a aprendre a cuinar, es posaran, posaran la protecció que calgui de la llegida i manipularan i prepararan un plat relativament, no per aquelles 12 persones, però que després se'ls menjaran ells, això li diem tallers de degustació, i després el que li diem d'ells, o demostració de degustació, serà no participants ni embrutants a les mans, sinó venim a conèixer que un cuiner o cuiners que preparen els peixos d'una determinada manera, que és de temporada, etc., faran una explicació per la tele, com es prepara el plat d'això, que després també es degustarà. I a més d'aquests, hi haurà altres tipus de formats, que, amb cuiners convidats, de tot tipus, que sempre compleixin el requisit que estem dient, que ens ensenyin com treballar, com elaborar i com preparar les espècies que són pescades aquí i que tenen sortida. Aquest paquet, aquest conjunt, que no tindrà el format d'un museu, sinó que sempre de visites guiades, i que s'articularà en funció de les temporades, de les demandes que hi hagi, unes èpoques més col·legis, unes altres més grans, fins on altres més creuers, un altre més llarg, i aquí els caps de setmana, els matrimonis de segona residència, la gent del poble, etc. Tot això és el paquet que estem treballant des de fa un temps i que dintre d'unes setmanes es presentarà. Ho dic molt ràpid.